Derrota dura per l'Oar Gràcia, segon contra tercer de la Primera Nacional. El duel decisiu entre vallesans ha caigut del cantó Sant Cugatenc i els visitants han assaltat el Bocatxo Arena amb un triomf per la mínima 24-25, que pràcticament esgota les opcions de fases dels gracians. L'Oar, però, ha caigut dempeus, liderant el partit gairebé fins al final. Amb un Ignasi Atmella inspirat sota pals i els 4 gols de Pairó, els verd i blancs han marxat a vestidors amb un 13-11 al marcador i bones sensacions. Sensacions que han continuat a la represa. Els de Pere Iats han signat un 4-1 de sortida, arribant a manar de 5 gols. Fins i tot han comptat en diverses ocasions clares per col·locar el més 6. Aquesta superioritat ha portat a pensar la possibilitat de capgirar la baraix de 7 dianes. Però el desenllaç final ha estat ben diferent. Liderats per l'exgraciec Jordi Sancho, autor de 10 gols, els de Daniel Ariño s'han reenganxat al partit i el mateix Sancho ha transformat un llançament de 7 metres que s'ha convertit en el definitiu 24-25. És dia 10 a les fases, pràcticament. Durillo ara mateix, perquè, hòstia, a casa, a més amb la renta que portàvem a la segona part, que inclús jo crec que molts haurem arribat a pensar que el gol a Verage era possible i tot. Hem estat allà i si avui guanyàvem ens ficàvem de ple, de ple. Però bueno, a seguir, que ostres, la temporada és boníssima igualment. Ara mateix sembla que ens queda una mica lluny això, però bueno, lluitarem fins al final. Fins que matemàticament ells no estigui acabat això, mai se sap. Acabarem on haguem d'acabar, però a morir els 6 partits que queden i a veure si ells punxen. A falta de 6 jornades, l'Oar Gràcia es manté tercer a 4 punts més a baraix del Sant Cugat. Les opcions de fases són llunyanes perquè el rival hauria de punxar en 3 ocasions i els verd i blancs no poden fallar. El pròxim repte serà la visita al Sant Esteve de Palautordera d'aquí a 2 setmanes.